Hi ha camins que no busquen la línia recta, sinó l'ànima del territori. Al límit meridional del Solsonès, allà on la terra s'ondula i es confon amb la Noia i la Segarra, s'aixeca un mirador silenciós de la Catalunya central, la Serra de Pinós. La caminada comença als peus de la serra, on els camps de cereal comencen a deixar pas a la Timoneda i a l'ombra dels pins que donen nom a aquest indret. Els passos ens porten per antics senders de ferradura, vorejant faixes de pedra seca que testimonien un passat agrícola on cada pam de terra es treballava amb suor. De sobte, entre la vegetació, apareixen masies seculars, algunes d'elles reconvertides en allotjaments rurals, autèntics baluards de la vida a la muntanya. El punt culminant de la ruta ens apropa als 820 metres d'altitud. Aquí dalt, el vent bufa amb una altra llibertat. Ens rep el santuari de Nostra Senyora de Pinós, un conjunt arquitectònic del segle XVII de línies sòbries, estretament lligat a l'antic hostal, que durant segles ha estat lloc de refugi, trobada i fe per als habitants de les contrades veïnes. Però Pinós guarda un secret cartogràfic. Molt a prop de la creu monumental que domina la plaça, una rosa dels vents de pedra ens recorda on som, exactament al centre geogràfic de Catalunya. Des d'aquí dalt, en els dies clars, la vista és aclaparadora. Al nord, el Pirineu i el Cadí dibuixen un mur de roca. Al sud, Montserrat retalla l'horitzó amb les seves agulles màgiques. I als nostres peus es desplega el mosaic de boscos i conreus de la depressió central. Pots repetir, sisplau? Vale. Sí, jo sí que em veig. Sí que em veus? ¿Una mano o las dos? Las dos. Así se verá mejor, parece que la gente. Després de coronar el sostre de la serra, la ruta inicia el descens per la vessant obaga. El paisatge canvia, es torna més humit i recollit, ideal per gaudir de la solitud del camí. Els últims quilòmetres són una suau transició de tornada cap a la plana.
La volta a la Serra de Pinós no és només un repte físic o una excursió de cap de setmana. És una reconnexió directa amb els espais buidats de la nostra geografia, un recordatori que, de vegades, per entendre la totalitat d'un país, cal pujar a caminar pel seu mateix cor. Quina herba és aquesta? Això és la rosa, diu que és la rosa mosqueta. La rosa mosqueta, el roser salvatge. Pues és preciós, Va molt bé per la pell. Todos los aplausos, Vinga, Barbera! Vaya más. Barbera, I la Teresa fa Aquest itinerari ens convida a recórrer una ruta circular de 12 quilòmetres, un viatge de gairebé 3 hores a través de la calma, el bosc de pi blanc i la història de la pagesia prepirinenca. Un itinerari exigent, però agraït, amb poc més de 300 metres de desnivell positiu que s'enfila fins a tocar el cel del territori.